Igual, amb els futbolistes. Sí, però clar, si saltes a clavar així, doncs ja saps el que passa. Si la toques, doncs és penal. Si la toca una mica... Doncs més polèmica. A més, ha fet el gest als jugadors que han vingut que li preguntessin a Raúl Albiol si li havia tocat, i aquest s'ha trobat una mica com desconcertat i no ha sabut respondre com fan els més veterans, de dir, jo no l'he tocat. De tota manera, aquest penal no té la transcendència. El bus va amagar. I tant. Algun brasiler va amagar, no va llançar-lo, i Djukic no el va poder transformar. Doncs ha aturat Cañizares el xut de Víctor, i al final Víctor, en la segona oportunitat, ha enviat la pilota alta per sobre del travessant. El primer, aquí el tenen, l'ha aturat Cañizares, i ara veurem, Sergi, per què s'ha de repetir el llançament. Perquè entren jugadors, el que passa que també he de dir que és de les vegades que menys he vist entrar els jugadors. Dijous passat va marcar... No, de fet, ara la repetició es veu, no. Hi ha alguns que estan dintre del semicercle. Ara és més clar. Per mi, Sergi, són ganes de complicar-se la vida. Bueno, això és una altra cosa, però ara allà abans de que s'hi encés fins i tot el... Torna a provar-ho Víctor, i una altra vegada Canyiza. Ara tenim l'oportunitat de veure una altra vegada. Ha trobat la trajectòria.